Amb l'humor absurd de Tafalitats, una obra de Carl Valentin que els alumnes de l'Institut Ribera del Sió d'Agramunt han posat en escena, arrencava la 30a trobada de teatre per a instituts i ho feia el casal d'Agramunt. Noia de bona família, de pares sense fills, busca col·locació com a dama de companyia en un aparcament subterrani. Aspira a un salari decent més que no pas de tractar de garrotades. Els alumnes, vinguts de diferents punts de la geografia catalana, tenen en comú que els agrada fer teatre, però per diversos motius. Quan estàs a sobre d'un escenari, tot canvia. Canvies tu, canvia tot. I voler-te dedicar a això i poder fer-ho ara, des d'un bon principi, està molt bé. Per perdre més així com la vergonya, per saber-me expressar davant de la gent. Ara ets tu i el teu personatge i el públic i l'únic que desitges és que ho disfrutin. M'encanta fer teatre perquè el sento molt i m'agrada transmitir també. La trobada serveix per promocionar les arts escèniques, la cultura i l'art. A més, té un caràcter reivindicatiu. Sense teatre no hi ha vida, la gent va al teatre, la gent coneix el teatre. El teatre és una arma també poderosa per convèncer, per seduir. I si perdem aquesta part amb els alumnes, perdem una part pedagògica molt important. I abans que demà s'abaixi el teló per aquest escenari, passaran uns 200 nois i noies.